Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. Hem començat la setmana amb un dia molt tranquil, acabarem la setmana amb sol, estabilitat i fins i tot amb calor, però demà serà un dia molt mogut meteorològicament parlant. De moment, anem a parlar de l'horatge de les últimes hores. Hem començat el dia amb sol, però a partir de migdia han començat a entrar núvols per l'interior de la Comunitat Valenciana, núvols mitjans i alts, altocúmuls, que moltes voltes indiquen aquest possible canvi de temps de cara a les pròximes hores. Tenim una franja de núvols ubicada al ponent de la península que anirà avançant, anirà portant-nos inestabilitat i sembla que demà començarà el dia amb alternança de núvols i clars i les tornades tornaran a ser protagonistes. Avui han pujat les temperatures màximes situant-se ja per damunt dels 25 graus a les comarques més centrals de València, en algun punt de la Canal de Navarrés, a la Ribera i també en algun punt de la costera. A la major part d'observatoris les temperatures s'han quedat entre els 20 i els 24 graus, 22 graus sobre la temperatura màxima de les tres capitals, i a les zones més interiors i del nord de la comunitat les temperatures s'han quedat entre els 15 i els 18 graus. Demà, alternança de núvols i clars pràcticament des de primera hora del matí. No descartem algun ruixat dèbil, esporàdic i sobretot hem de començar a mirar cap a l'interior a partir de migdia perquè volen créixer núvols d'evolució anunciant una vesprada prou moguda meteorològicament parlant, ruixats i tronades, sempre preferentment concentrats a les zones de muntanya del nord de l'interior, fins i tot a les zones de muntanya d'Alacant, difícilment tocaran punt de la costa, no es descarta, serà més fàcil que toquen les comarques més centrals, anirà escampant durant la nit i matinada. Les temperatures mínimes pujaran lleugerament, les temperatures més baixes vindran a situar-se al voltant de 6-7 graus a les zones de més al nord de la comunitat i en punts de la costa hi haurà molts observatoris, especialment de la meitat sud de les comarques litorals de la meitat sud, que quedaran entre 15 i 16 graus. Al centre del dia, temperatures molt paregudes a les d'avui, les més altes al voltant dels 24-25 graus. A les comarques més centrals i en punts de la costa, temperatures de 23-23 graus pràcticament a tot el litoral. Situació meteorològica que s'estabilitza a partir de dimecres. Sembla que de vesprada encara podran créixer alguns núvols en zones de muntanya. En principi, descartem qualsevol precipitació. Podria tindre alguna tronada possible de quallar en punts d'Aragó, però difícilment tocaran les zones més interiors de Castelló. Pujaran les temperatures dimecres, també ho faran dijous, amb alternança de núvols i clars, més sol que núvols, alguns núvols de vesprada en zones de muntanya, i sembla que el cap de setmana tindrem vents de mestral al nord de la comunitat, que divendres ja podien bufar amb ratxes moderades al nord de Castelló, però en conjunt, també el cap de setmana serà assolellat i amb temperatures que ja recordaran que estem al final del mes de maig. Litotúria ha patrocinado l'Orache.